Hola, bon dia, sóc Elia. Bé, estic aquí a Relacions Ubuntu perquè vull participar d'una manera de començar a parlar de com podem viure conjuntament en aquest món, en aquesta terra. M'agradaria una nova normalitat. Estava bé la que teníem? Sí? No? El que sí que penso és que ara l'hem de millorar. Això ho tinc claríssim. Com a grup, aquí estem moltes persones que venim de diferents entorns, de diferents disciplines. Venim del món de l'educació, de l'economia, venim del món de l'administració, venim del món del joc, de les audiovisuals. Ara, són mons diferents, però tenim una cosa en comú, i és que som persones que viuen en el mateix lloc. Jo penso que tots podem aportar moltíssim en funció de com volem que sigui aquesta normalitat i sota l'aixopluc de les relacions Ubuntu, aquelles que ens diuen que nosaltres, com a persones, només existim perquè existim conjuntament. Jo sóc persona perquè nosaltres som persones. Per tant, com ho podem fer, això? Aquesta és la meva pregunta que jo llanço al grup. M'agradaria començar a parlar d'això. Cadascuna de les persones que esteu aquí integrant el grup i de les que us afegireu en breu, com ho veieu vosaltres? Jo sóc economista, jo també participaré des de la meva perspectiva econòmica en el món de l'economia. És clar que sí. Us animo a fer-ho, de debò. Hem de començar a enfocar-nos, hem de començar a reinventar-nos com a humanitat. Per tant, ho hem de fer a tot arreu, a la família, a l'entorn familiar, a l'entorn d'amics, de veïnat i també a l'entorn de la humanitat en si. Moltes gràcies. Fins ara.